Doncs per a mi és un atac frontal per part del govern valencià al que és l'ensenyament públic, en primer lloc, i sobretot a una manera d'entendre la llengua, no? A una manera d'entendre de forma natural i en tots els àmbits de la vida i de la societat. I és un atac també, un intent de desballestar el que són els moviments socials i els col·lectius i tot l'entramat associatiu que s'ha creat al voltant de la llengua i de la cultura, que ha anat forjant-se els últims anys, per exemple, al voltant d'Escola Valenciana, Acció Cultural i Ateneus populars en barris i pobles i comarques, i és un intent de fer que la llengua cada volta estigui menys present. Bé, jo crec que el govern valencià veu perillós, veu d'una manera perillosa, que existisca una autoafirmació cultural com la que estem patint, per exemple, estem gaudint, per exemple, en els últims anys al voltant de la música, per exemple, no? Allò que és que de sobte n'hi ha gent, grups que cada volta van creixent, grups i solistes, cantautors, grups de rock, de ska, de soul, de pop, i que cada volta n'hi hagi més públic, que cada volta n'hi hagi més més descàrregues, més vendes, que cada volta es produeixin més discos i de millor qualitat, que cada volta n'hi hagi més presència internacional, fa que la gent veja que això ja no ho poden controlar. Poden manipular Canal 9, però no poden controlar que una cultura estigui esclatant i que arribi al públic per ella mateixa, no? Això és impossible de censurar. I això fa por, per tant, intenten atacar al fonament, a la base, que és l'ensenyament públic, és la manera de difondre la llengua, no?, a través de l'escola. El treball d'Escola Valenciana és fonamental des del punt de vista de donar-li una dignitat, no?, el que és la pròpia llengua, a perdre's complexos de manera absoluta, a treballar sense ningú tipus de problema amb els alumnes, reunir tantíssima gent en les trobades d'escoles en valencià també fa que trenqui un poc les fronteres i que ja no sigui una cosa de gueto, no? Que no sigui una cosa reduïda de gent valencianoparlant, sinó que moltíssima gent comença a veure el valencià com una cosa pròpia i fa que s'acosti, no? que s'aproxime, i això sempre és positiu. I el treball, a més, per exemple, ja en l'àmbit que jo més conec, el tema de la música, per exemple, amb la gira que han organitzat al llarg dels últims anys, han fet també molta difusió en el camp de la música en valencià i també han fet augmentar el públic, han creat moltes sinergies amb altres associacions, per exemple el col·lectiu Ovidi Montllor, al qual la major part dels músics pertanyem, i vamos, ens hem de llevar el barret davant del treball que ha fet Escola Valenciana. Crec que va en la mateixa línia del que comentàvem adès, no? El govern valencià veu perillós que hi hagi un moviment cultural fort, que hi hagi una gent que no tinga problemes i complexos, és a dir, que se sent valenciana, que té una llengua que parla i de la qual està orgullós. Tot això és un perill que va, com si direm, orbitant per damunt dels caps del govern valencià, i d'alguna manera en els 80 ja es va intentar des del Partit Socialista tancar el que era la cançó política, per exemple, censurant la figura d'Ovidi Montllor, eliminant-la de Canal 9 i llevant-li tot el que és la seva projecció mediàtica i condemnant-lo quasi a la defenestració i a la inanició. I el PP simplement ha continuat eixe camí. És a dir, després d'una aposta, imagineu-vos, no? Acaba la transició i aquells cantautors que havien ajudat a tombar la dictadura, de sobte ja no interessen, perquè no van a callar-se en aquest moment. És a dir, el cantautor té una funció de fiscalització política que no acaba amb la mort de Franco. Anava a continuar amb la primera etapa de la democràcia. I és el Partit Socialista el que diu: no ens interessa això,
Volem governar sense tindre una mosca cocollonera com Ovidi Montllor que ens diga el que fem malament o el que no fem malament. Per tant, aposten per una cultura desideologitzada, escèptica, absolutament naïf, que d'alguna manera fa que els anys 80 als 90 siguin un desert pel que respecta a música en valencià i a música compromesa, fins i tot, no? I és en els anys 90 i finals dels anys 90, principis dels 2000, quan revifa tot el moviment i n'hi ha moltíssima gent que torna a veure d'aquelles arrels, dels Raimons, dels Jacques, dels Ovidi Montllors, dels Altalls, dels Paco Muñoz, i tornen a prendre aquest relleu amb ganes, posant nous llenguatges, adaptant com siguem el pop rock i altres estils que no s'havien fet fins ara. Ara mateix tenim des del soul, des del jazz, música electrònica, hip-hop, tot en valencià, el ventall és més ample que mai i tenim un moment dolcíssim pel que respecta a producció i a qualitat. El que passa és que no tenim aquesta part de la projecció mediàtica que es tenia durant els anys 60 i 70, que anava lligada a la lluita antifranquista i a la lluita contra la dictadura, no? Jo crec que política en aquest cas és tot, no? És a dir, des del moment que t'asses pel matí fins que te'n vas a dormir estàs fent política, tot i que la gent no ho veja. És a dir, hi ha un debat així de si s'ha de ser apolític o s'ha de ser apartidista, etc., en tot el tema del 15M, que últimament ha tingut més repercussió, però jo sempre ho dic, les meues cançons són totes cançons d'amor. Unes són cançons d'amor a persones concretes i altres són cançons d'amor al meu país, però també és el mateix sentiment el que les motiva. I per tant, la política és simplement viure i ser conscient d'on estàs, no? De posar els peus en la terra i saber que el que t'envolta forma part del teu escenari, del teu paisatge, no? La projecció internacional de la cultura és una de les assignatures pendents que tenim, perquè no existeix una política cultural clara de difusió externa, no? I tot allò que s'ha aconseguit ha sigut a base de picar pedra, i van obrir el camí Obrint Pas, Miquel Gil i Lam de Foc, que han tingut una presència internacional desmesurada, i molta gent estem continuant el seu camí. I evidentment és predicar en el desert, perquè saps que si la música no s'ha escoltat prèviament en els llocs on vas anar a tocar, la gent s'ho troba per primera vegada i costa moltíssim de mantindre una comunicació fluida. Però al mateix temps ens dona a entendre que no, la gent no té cap problema amb la llengua. És a dir, no sé, una volta estiguem tocant en Praga i hi havia 200 estudiants de català que estaven escoltant el concert. I en acabar el concert els preguntava, i per què estudieu vosaltres català? Així, en mitjà d'Europa, etc. No? I diu, simplement perquè ens sentim molt identificats. Una llengua de 9 milions de parlants, pràcticament com el txec, i a més que té una sonoritat que ens agrada, etc. I ens ha interessat la cultura, i sense cap complex s'han acostat a la nostra llengua, a la nostra cultura, i han gaudit d'un concert com el que vaig fer allí. El curiós del cas és això, que ens veuen com un igual. No n'hi ha una part de... Nosaltres estem per damunt, no amb la prepotència amb la que se'ns veu des de la resta de l'Estat, en el que no n'hi ha un equilibri. Nosaltres som llengua oficial, però llengua oficial en eixa part que no és Espanya. És una part diferent. I així ens veuen, encara que després neguen que siguem un país diferent, etc. No? Però és curiós com fora de l'Estat la gent ens veu com a un igual, com una cultura sense estat, però que de ple dret, no? Que té una cultura, a més, que serà possiblement la cultura catalana, en català, serà la cultura sense estat amb més presència en internet, amb una quantitat i qualitat d'expressions culturals importantíssimes. No sé, però per exemple no tenim el que és la llengua oficial dins d'Europa, i hem de passar per les traduccions externes, cosa que, per exemple, n'hi ha 6 o 7 llengües que sí que ho són amb la meitat de parlants, per exemple el gaèlic irlandès, totes les llengües escandinaves, que no arriben a 6 milions de parlants i són llengua oficial. És a dir, n'hi ha
hi ha motivacions polítiques per a que no tinguem el reconeixement internacional que ens mereixem, a nivell de quantitat, simplement, no? És que el govern valencià s'ompli la boca de valencianitat. Nosaltres som els que defensem els interessos dels valencians. Però jo no he vist mai que hagin fet cap política per a agafar la nostra cultura i portar-la a l'exterior. És a dir, si tu tens aquesta voluntat de defensar els interessos valencians, el primer que hauries de fer és crear un institut valencià de l'exportació, però centralitzat en la cultura. Perquè si realment estàs tan orgullós de les teues senyes d'identitat, almenys fes alguna cosa per a demostrar-ho.